Cicatriz és un col·lectiu de dones multidisciplinar. Pretén omplir l'espai artístic dins dels moviments activistes i omplir d'activisme els espais artístics. Creiem i defensem que l'art ha de tenir una voluntat sempre, sempre de canvi social. Això és l'art que fem. L'art com a arma, com a escut. Que volem crear les oportunitats que la societat hauria de crear per nosaltres, però que trobem que no està sent així, poder convertir-nos en una productora que creï oportunitats per a altres dones que vinguin darrere nostra. De crear referents, vull dir, si aquesta gent s'ha currat, ha pogut fer-ho amb les condicions que siguin, jo tinc un projecte que m'agrada, doncs et tiraré endavant. Que si ja sigui per part meva, trobant un col·lectiu que et doni l'oportunitat, nosaltres sempre estem obertes a que ens enviïn projectes, per poder ajudar en projectes que creiem, que comparteixin els nostres valors. S'ha creat una xarxa de sororitat artística. Sororitat artística. El que hem après no és només important el que s'explica, sinó des d'on s'explica i qui ho explica. No? I hem vist que el món no està preparat perquè nosaltres expliquem aquestes històries. La gent conegui la història del passat de les lesbianes del nostre país i de les lesbianes en general, no? Que és una història que no s'ha explicat prou. Que hi ha una ferida mal tancada dins el col·lectiu i que nosaltres volem fer la cicatriz d'aquesta ferida. Volem tancar-la i que aleshores no faci tant de mal.